L'Àrea Metropolitana del Transport ha posat a disposició dels usuaris una aplicació per a mòbils que permetrà saber el temps que resta per a l'arribada de les diferents línies d'autobús. El seu funcionament és molt senzill. Només cal tenir un smartphone, introduir el codi que hi ha a cada parada i automàticament, gràcies a la geolocalització, l'aplicació mostra els autobusos que hi passen i el temps estimat d'arribada. L'aplicació, anomenada AMB TempsBus, està disponible gratuïtament per als sistemes iOS i Android. Per descarregar-la i per a més informació, podeu visitar l'espai AMB TempsBus del web www.emt-amb.com.